L'Enric és de llibretes i de llibres, de dibuixats i de colors. És d'escriure amb la mà dreta i de pensar amb l'esquerra. L'Enric no sentencia ni postula res. És poeta i d'un cabàs i espardenyes. L'Enric té molts noms. Enric Castanyes. Enriqueta. Mossèn Xemeneia. Enriata Pitauca. Du sovint dues ulleres al cap i toca el triangle. L'Enric ja recitava per bars i presons quan en aquest país no hi havia pas la cultura de recitar. És més de vi que de cervesa i a vegades diu aquest vi dolent és molt bo. No sap quants poemes ha fet ara per ara. Però sí que sap que per pujar a casa seva li calen 100 graons. L'Institut d'Estudis Catalans hauria d'agafar de bracet l'Enric i treballar. L'Enric pertany a la llibertat i no és de ningú més. L'Enric és en si mateix un assaig de poesia. Son pare fou del tot ateu i em sembla que ell també ho és. L'Enric és un pencaire. I sempre que l'han volgut fer rei, s'ha pirat a la francesa. Enric és una mala llengua. L'altra al cor. I la que sobra? A la butxaca. Enric assegut a la plaça del Raspall. Pensa en un escampall de taronges flotant. Al mar de l'Escala.